Dissabte, els carrers de Quatretonda van sumar la música de 34 bandes de tota la comarca a les dues existents en la 28a Diada Musical de la Vall d'Albaida, organitzada per l'Associació Musical La Nova. El dia gran, també de les bandes de la nostra comarca, i com no, n'hi ha que destacar aquesta participació que sempre n'hi ha en aquestes diades. De fet, en són 36 bandes i la juvenil de Quatretonda 37, en quan són 34 pobles. La Diada va comptar amb la presència del president de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, conscient que la Vall d'Albaida és una de les comarques amb més força musical del país, com és demostrar dia darrere diada. A vegades no ens adonem perquè repetir-la cada any pareix que és algo habitual, no? Però realment ja són molts anys fent-la, no falla ningú. És algo excepcional i sobretot en els pobles menuts el tindre totes aquestes bandes en un dia pues és una festa. Una festa que arriba en un any molt especial que ha posat en valor les bandes de música i tot el que suposen i aporten a valencianes i valencians. Les bandes de música han sigut declarades bé d'interès cultural després de molts anys de reivindicació i això estem molt contents. Estem molt contents perquè penso que s'ha de donar valor a la feina que fan aquestes societats en els nostres pobles per de dinamització cultural i de cohesió del poble. Un dia de celebració, però també de cohesió i vertebració de la Vall d'Albaida, gràcies a la coordinació de la Federació Comarcal, de la Mancomunitat i, com no, de l'organització de l'Associació Musical La Nova de Quatretonda, amb la col·laboració de l'Ajuntament. L'any passat ja va dir la Toni Vidal, que era president de l'agrupació Musical La Nova, que volia fer-se en Quatretonda. Fa l'última reunió comarcal que van tindre, ja ho vam tindre en sèrio, entonces des d'aleshores estan muntant-ho i paciència, molta organització, molta feina perquè les bandes diguin que sí i a fi al cap així estem tots, menys 3 que tenien compromís, estem tots així avui. Una cita anual que permet visualitzar i mostrar en un sol acte tota l'energia musical que es dispersa al llarg de l'any per tota la geografia valenciana i més enllà.